Jo sí que poden seure, sisplau. Si volen tindre el cartell, em sembla molt bé, però els demano que seguin. Els demano que seguin, sisplau, o tindran que abandonar el saló de plens. Els demano que seguin o tindran que abandonar el saló de plens. No? Estan convençuts? Facin el favor de seure, sisplau. Molt bé, doncs demano, sisplau, que... Jo crec que si no fan soroll no tenen per què fer fora a ningú d'aquesta sala. Jo no veig... Senyora Asun García, aquí hi ha unes normes, poden ensenyar els cartells si volen, però tenen que seure. Però per què? Ho poden fer dempeus, que no passa res, al contrari, no fan cap soroll. Demostren el que pensen sobre el punt que estem tractant. Jo demano una miqueta de responsabilitat i de serenitat. No passa res. Pensen seure? No pensen seure? No és la primera vegada que això passa a ple i vostè ho sap quan nosaltres hi havia una altra majoria. Per tant, ho hem aguantat moltes vegades. Senyor Serra... No, al cap, deixi'm dir, perquè com que tots estem dient, a mi em sembla una desproporció si no hi ha soroll, i no hi ha insults, i no hi ha crits, i no hi ha res, que ara hàgim de procedir a una situació que a nosaltres ens generarà tensió per treure aquestes persones del ple. Jo crec que si estan drets i queda així, no cal desallotjar ningú. És més, crec que s'equivocaria l'alcalde si promou aquest desallotjament perquè, francament, no toca i no està justificat. Si el alcalde li ha donat el soci per dir cas. I quan ara estem parlant en sèrio. Si vol seguir fent broma, fem broma. Estem parlant en sèrio. Jo també estic parlant. Vostè creu que està bé que diguin que opacitat és igual a corrupció? És una expressió. Ramon, sisplau. Jo no soc ningú per Escolti'm una cosa. Escoltant els grups, com que no hi ha ningú darrere, si es mantenen en silenci, deixant en aquests moments que segueixi així, però sí que demano que hi hagi silenci, però si no, aleshores sí que faré desallotjar el saló de plens a les persones que llamin l'atenció. Molt bé, aleshores els estava explicant que